un dia de la pau diferent, però amb el mateix esperit. Els alumnes de l'Escola de Remolins de Tortosa no han faltat a la cita anual que recorda la mort de Mahatma Gandhi. Sempre muntem activitats al pati, tota l'escola conjunta, però aquest any ens hem tingut que adaptar. El símbol del mural d'enguany ha estat un arc de Sant Martí. Cada grup ha dibuixat els motius que volen representar este dia amb els 7 colors de l'arc iris. Perquè el dia de la pau compartim i no es pelea el dia de la pau i no ens barallem. L'Escola de Remolins és una de les més diverses de les Terres de l'Ebre. Xiquets i xiquetes de diferents nacionalitats conviuen a les aules i passadissos d'este centre centenari. Considerem que és important perquè veiguen les diferents cultures, les diferents maneres de treballar, les maneres diferents de pensar i que al final que tots som iguals i que no ens hem de barallar per religions, ni per idees, ni per res. Esta jornada, que coincideix amb l'aniversari de la mort de Gandhi, és una iniciativa d'educació pacífica i no violenta difosa internacionalment i que va ser fundada l'any 1964 pel poeta i educador mallorquí Llorenç Vidal.